El govern espanyol atura un projecte estratègic de la Generalitat en matèria de mobilitat i innovació tecnològica, el corredor 5G del Mediterrani. Ho denuncia el govern. Creiem que és una bona oportunitat i, novament, en aquest sentit, vetada per part, en aquest cas, del ministre Borrell, vetada. La sensació és que el ministre Borrell té unes pulsions molt poc positives, de fet negatives i més aviat destructives, i qualsevol cosa que vulguis construir doncs tendeix a anar-hi en contra.